L'Associació de Veïns del Centre Històric de Balaguer organitza des de fa anys una ballada de sardanes per celebrar Sant Jaume a la plaça que du el mateix nom. I enguany, a més motiu per commemorar la capitalitat de la sardana, amb aquesta ballada a càrrec de la colla balaguerina Santa Maria de les Franqueses. Sí, aquest any, de fet, tots els actes que estem fent al centre històric, si tenim possibilitat d'encabir-hi alguna significació especial de cara a l'any de la capitalitat, ho estem fent. De fet, així és avui, aquesta ballada de sardanes s'ha programat també com a agermanament amb la capitalitat. També passarà el mateix el dia de Sant Domènec amb els anisets, que l'Ajuntament, la ballada de sardanes que ha programat serà tota destinada a peces de capitalitats o ciutats pubilles i per tant intentem donar una mica de significació a tot el que és la sardana en el si d'aquestes activitats que ja tradicionalment organitzem de cada any. Aquesta festa de dilluns al vespre no ha sigut l'única per celebrar aquesta festivitat, ja que el diumenge també va tenir lloc la tradicional festa dels fanalets de Sant Jaume, enguany amb la novetat del concurs de fanalets, el qual van participar-hi un total de 32. Tot realitzat amb normalitat després de 2 anys de restriccions. Vam poder fer la festa dels fanalets aquí mateix a la capella de Sant Jaume, amb la processó fins al Miracle, i va ser molt concorreguda, cosa que feia 2 anys que no podia ser així, i la veritat és que poder tornar a aquesta normalitat perduda d'aquests anys, doncs això també ens esperona molt i ho celebrem. Després de la ballada de sardanes també va tenir lloc una missa celebrada a la capella dedicada al sant i que es troba a la mateixa plaça.